Primer en Riba-roja del Túria. Campanya de promoció del comerç local. Ajuntament de Riba-roja del Túria, Regidoria de Comerç, campanya de promoció del comerç local. Primer en el nostre poble. Primer en Riba-roja del Túria. «12 Fira del Comerç, 5 i 6 de maig del 2012, explanada enfront del FIC».